Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Sport número 43, Sant Andreu de la Barca. El primer dia de Festa Major de Martorell ha començat amb una gran celebració popular. Els gegants, capgrossos i correfoc han omplert els carrers de la vila durant la tradicional plantada i el seguici que ha marcat l'inici de les festivitats. Un dels moments més esperats ha estat el pregó a càrrec d'en Francesc Carol, un veí molt estimat que ha dedicat tota la seva vida a les entitats locals. Perquè, amics, un pregó de Festa Major no és qualsevol cosa. És el pregó que anuncia, convoca i glosa la festa de les festes d'una comunitat. I la nostra comunitat, que és la més important de l'hemisferi nord, part del sud i algunes zones de Mart i de Venus, mereix un pregó de Festa Major superior, impressionant, grandiloquent, superlatiu, excels, suggeridor, engrescador i rebenta canyeries. Una celebració a la que també ha estat present l'alcalde Xavier Fonollosa, acompanyat d'alguns dels seus regidors. Volem és passar-nos-ho bé, oblidar-nos una mica de les cabòries, disfrutar amb una certa disbauxa, però també fer-ho amb responsabilitat, com sabem fer la gent de Martorell. Passar-nos-ho bé, però també amb aquell respecte i aquella convivència que hem de tenir entre tots plegats. A la plaça de la Vila, els veïns i veïnes han gaudit d'un animat ball, on han pogut mostrar les màscares que s'han repartit per l'ocasió. A causa de la pluja, s'ha decidit traslladar la resta d'activitats a Can Oliveres. Per aquesta raó, la cercavila ha seguit fins a la nau 2. Els més petits han pogut gaudir de la pel·lícula El gat amb botes, a la nau 1, amb crispetes i molta diversió amb aquesta producció de DreamWorks. El cercanit ha estat un dels plats forts de la jornada. Amb la música i disbauxa de les Zebres Marching Band, han recorregut els exteriors de Can Oliveres amb el Diable i la Velleta, guiant el ritme de la festa. Han finalitzat a l'interior de la nau 2, on els esperaven les xancletes, que amb el seu desvergonyiment i provocació han tancat el primer dia de Festa Major amb molta animació i energia durant les més de 3 hores d'actuació en la que han participat el públic i, fins i tot, s'ha fet un repàs musical de totes les èpoques.